L'Espai Núria Social d'Olot va acollir divendres a la tarda la segona jornada europea Europe for You, organitzada pel Consell Comarcal de la Garrotxa. L'objectiu de la trobada era donar a conèixer als joves l'oportunitat de viatjar i treballar a països de la Unió Europea a través del programa Erasmus Plus Joventut en Acció i fomentar d'aquesta manera l'intercanvi cultural i lingüístic entre persones de diferents països. Aquest programa consta de 3 projectes per a nois i noies entre 13 i 30 anys. Es divideix en 3 activitats que es poden fer. Una són els intercanvis, l'altra és el Servei de Voluntariat Europeu i una tercera que és la formació dels professionals de la joventut. Aleshores, doncs, clar, ofereix un ventall infinit de possibilitats. Els programes que es van presentar van ser el d'intercanvi de joves, trainings i el Servei de Voluntariat Europeu per fer un curs de formació o un voluntariat a l'estranger amb totes les despeses pagades. I que no és tan complicat de participar-hi, a més és gratuït, et financien el bitllet, l'estada, la manutenció, curs d'idioma i pots una mica fer currículum, no? Normalment els de joves que participen al Servei de Voluntariat Europeu són joves que han acabat els seus estudis i que normalment per inserir-se en el món laboral els demanen experiència i és un bon pas per aprofitem, poden marxar de mig any a un any i tenen experiència internacional, els hi paguen el curs d'idioma i tornen aquí amb un currículum una mica més potent. No? Joves de la Garrotxa que van participar en aquests projectes van explicar les seves vivències. Aquest any és el 20è aniversari del programa Servei de Voluntariat Europeu i per celebrar-ho també es va passar el documental Joves per Europa sobre l'experiència d'una garrotxina a Àustria.